La biblioteca de metadata, per Marta Clua. L'agost és el mes per excel·lència de les vacances. Temps per desconnectar de la rutina, per recarregar les piles i, com no, temps per poder gaudir d'una bona lectura. I si us falten propostes lectores, avui no us en porto una, sinó 3, ideals per acompanyar-vos en els vostres dies de descans. La primera recomanació és un clàssic, una novel·la considerada com una distopia des de la seva publicació a la dècada dels 60 fins ara. La novel·la ha tingut múltiples interpretacions, incloent-hi les de caràcter feminista i ecologista. Això sí, com sol passar moltes vegades, de manera injusta, l'autora no va conèixer l'èxit en vida i va ser molt després de morir quan aquesta novel·la ha anat guanyant adeptes. Es tracta de La paret, de la Marlene Haushofer, traduïda al català per la Carlota Gurt i editada per Angle Editorial. Es narra la història d'una dona que durant una visita als Alps amb la seva germana i el seu cunyat es veu afectada per una catàstrofe inexplicable i queda separada del món per una mena de mur invisible. La resta de família i amics semblen haver quedat a l'altra banda de la paret i, per tant, són morts. Aquesta paret és forta i no es pot trencar ni travessar de cap manera. La protagonista es veurà obligada a deixar enrere la seva vida passada i a afrontar la supervivència en solitari en una casa d'alta muntanya, només amb la companyia d'alguns animals. L'única alternativa davant la incertesa serà aprofitar tots els recursos al seu abast i adaptar-se als cicles naturals del món. La veu de la narradora és plena de reflexions, no només per la situació en la que es troba, sinó també es qüestiona el seu paper dins de la societat fins al moment. La novel·la està estructurada sense capítols, que fan que la lectura sigui angoixant, hipnòtica, precisa i brillant. La segona recomanació és una novel·la juvenil que s'ha endut recentment el Premi Llibreter a la millor novel·la infantil i juvenil del 2024. Es tracta de I diumenge meteorit, de l'Albert Pijuan, editat per Ara Llibres. La història comença amb una impactant notícia publicada a tots els mitjans i és que s'ha detectat un meteorit de la mida de l'illa de Formentera que va directe a impactar a la Terra en poc menys de 5 dies, o sigui, el diumenge. Aquest impacte serà tan gran que no sembla que ningú pugui sobreviure. Però el jove narrador de la història té altres preocupacions, ja que s'adona que se li acabarà el temps per declarar-se a la Dara, la noia que li té el cor robat. Així que intentarà per tots els mitjans contactar amb ella, i això portarà implícit un viatge fins als Monegros, i de camí es trobarà amb tot de personatges ben peculiars que viuen la fi del món a la seva manera. Ens trobem davant d'una esbojarrada i gamberra novel·la juvenil, narrada com una trepidant road movie adolescent, on trobareu ciència-ficció, acció i humor, un humor molt negre. Una lectura refrescant per l'estiu. I la meva darrera recomanació és una novetat que estic convençuda que es convertirà en un nou clàssic de la ciència-ficció en català. Es tracta de Els confins i la tenebra, que ha escrit en Ricard F. i que ha publicat l'editorial Mai Més. La Baron Ion és una jove cadet que és acusada sense proves d'haver mort la seva millor amiga i és expulsada de la flota. Però darrere d'aquesta acusació s'hi amaga una conxorxa militar que amenaça amb trencar la pau dels confins, el sistema solar on la humanitat ha viscut tancada els darrers 2.000 anys. Així comença aquesta saga, aquesta space opera. En aquest primer llibre anirem coneixent tots els personatges i també el conflicte que s'està gestant. Cada capítol ens mostra la visió d'un personatge i això ens permet seguir la història des de diferents punts de vista, on veurem cada personatge que busca, quines motivacions té, i això ens permetrà conèixer-los i, sobretot, entendre'ls millor. La novel·la manté un bon ritme, ja que a cada capítol la trama es va embolicant. Passen coses sense parar i us garanteixo que us mantindrà atrapats fins al final. Hi trobareu secrets, misteris, intrigues polítiques, sublevacions militars i molta acció. A destacar també que té diferents estructures familiars molt diverses d'allò més interessant. En Ricard F. crea amb Estela Signata tot un imaginari impressionant, on hi entres amb facilitat i a mesura que avança la narració vas descobrint com s'embolica tot i no el pots deixar. I quan l'acabes ja pots anar a buscar el següent. Però no patiu, que ja tenim publicat un segon i el tercer en breu també veurà la llum. Només desitjar-vos molt bon estiu i no oblideu la dita. A l'estiu, recomanació del metadata. Llegiu. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.